Bon dia, vilatanes i vilatans. Ja ho veieu avui amb la samarreta dels 40 anys del Centre Excursionista de Guissona per aquesta celebració dels seus 40 anys. La setmana passada eren els 40 anys del Casal de la Gent Gran i aquesta setmana els 40 del Centre Excursionista de Guissona. Aquest dissabte, malgrat la pluja, ho vam celebrar d'allò més bé amb un magnífic dinar al pavelló 11 de setembre. I ja ho sabeu que al Centre Excursionista tot va començar amb el grup d'Esplai Boc i el grup d'Esbarjo al Gurugú allà per l'any 1982. I és l'any 1984 que es va fundar el Centre Excursionista Guissonenc. Cal dir que el Centre Excursionista compta en aquests moments amb més de 700 socis i sòcies, que fa que sigui l'entitat de la vila amb més afiliats. Al llarg de la història s'han realitzat infinitat d'activitats. Qui no recorda les sortides a la neu que molts i moltes de vosaltres vau aprendre a esquiar i els campaments que van gaudir any rere any. El centre ha organitzat esdeveniments importants conjuntament amb el Centre Excursionista de la Segarra, com la cursa de muntanya de Sanaüja, la marxa de resistència dels castells de la Segarra, la Duvaló de Guissona i també la darrera Baquiar. Sabíeu que el centre tampoc descuida mai el seu vessant gastronòmic, com les arengadades, les cassoles de tros i les mongetes amb botifarra de les caminades populars i la caminada nocturna amb la coca de recapte. Ascensions, excursions, cursos i multitud d'activitats que s'han celebrat durant aquests 40 anys i que esperem continuïn durant molts més anys. Moltes felicitats per aquests 40 anys i gràcies perquè feu de les vostres aficions i la dedicació cap als altres, una peça clau en el desenvolupament associatiu a la nostra vila i, el que és més important, en la formació i el creixement dels infants, joves i adults amb un pòsit important, l'estimació per l'entorn i per la natura. El poble de Guissona i el nostre ajuntament us estem immensament agraïts per molts més anys de muntanyes, d'amistat i d'aventures. Moltes felicitats a tothom qui forma part del Centre Excursionista. Davant de l'època de sequera que estem patint els darrers anys, una de les línies de treball de l'equip de govern a través de la Regidoria de Medi Ambient ha estat la recuperació dels nostres pous. A partir del juliol del 2023, amb el nou contracte d'abastament d'aigua amb l'empresa Clara, estem realitzant unes actuacions amb l'objectiu d'abastir-nos dels nostres pous i no dependre de la connexió del canal d'Urgell i, en el futur, del canal Segarra-Garrigues. Actualment estem realitzant diferents actuacions. Una primera és la substitució de la bomba i un canvi de canonada al pou poliesportiu, amb un diàmetre més gran per extreure més litres, amb un cost de 39.000 euros més IVA. Una segona actuació és la instal·lació d'un filtre d'arsènic al pou Irida, a la Font de l'Estany, per també millorar la qualitat de l'aigua que surt, amb un cost de 219.000 euros més IVA. I una tercera actuació és posar en funcionament el pou del Piteu, amb un cost també de 15.000 euros més IVA. Amb aquestes actuacions podem abastir-nos en un 70% d'aigua dels nostres pous i en èpoques de pluges es podria arribar a abastir d'aigua dels nostres pous en un 90%. Recordeu que teniu a la vostra disposició l'oficina d'atenció a l'usuari, tal com podeu veure en la segona imatge, i resoldre telefònicament i presencialment qualsevol qüestió del rebuig de l'aigua. Amb l'objectiu de reforçar l'estructura de personal de l'Ajuntament per a la gestió i oferir millors serveis i més rapidesa, l'Ajuntament ha obert aquest mes de setembre unes places de treball. Dues places per l'àrea d'urbanisme i serveis tècnics, que seria un arquitecte superior i un arquitecte tècnic, tal com podeu veure a la segona imatge, i una altra per la interventor o interventora en l'àmbit econòmic-financer, que ja està oberta la seva convocatòria. Trobareu tota la informació sobre les bases de la convocatòria, titulacions, salaris i altres al web de l'Ajuntament, www.guissona.cat, i també seran publicades en el butlletí oficial de la província aquest mes. La mobilitat a Guissona genera moltes situacions diverses i cal treballar-les per la seguretat de tots plegats, dels vianants i també pels conductors. Aquests darrers anys hem anat creant noves zones d'aparcament, zones de segures en els centres educatius i més places per a persones amb mobilitat reduïda. Aprofitant la Setmana de la Mobilitat Europea, el divendres 27 de setembre a Guissona, les associacions de famílies de tots els centres educatius i el Pla Educatiu d'Entorn organitzem aquesta jornada plena d'activitats a la plaça Bisbe Belllloc, a la plaça de l'Ajuntament. A partir de les 7 de la tarda, també amb la presentació del projecte dels 7 km i mig de carril bici a Guissona,
tal com podeu veure en el cartell. Per acabar, felicitar a la comunitat de la República Dominicana que aquest cap de setmana, malgrat la pluja, han celebrat la seva festa nacional. I també, benvinguts tots i benvingudes a la tardor. Com sempre diem, salut i família!